Avui comencem una sèrie de concerts, enguany seran dos, este de jazz i un altre de cantautors, d'unes nits a la fresca, en este cas jazz a la fresca, que fem el nord de Manus i que consisteix en un soparet i després en un concert de jazz. Avui tenim una big band que està composada per músics de la Ribera. Ells han actuat en Alcúdia en un quintet en clau de jazz, però mai la big band, i creiem que era una bona ocasió avui per a que la big band se presentara en un lloc com este, en una nit com esta, de cultura i festa, i això és el que intentem. Si la cosa funciona, tots els mesos de juliol tindrem 2 o 4 funcions. La iniciativa és meravellosa i compaginar música, conversa, fresca i companyia i amistats, això és el més gran del món, en estiu sobretot. O sigui, que me pareix la idea magnífica, per repetir, per repetir. En estiu ens plantejarem per què no utilitzar aquest hort meravellós, que a més és tan emblemàtic per als alcudians i que només utilitza per a l'entrar. I bé, observant-lo, mirant les possibilitats que tenia, sí que ens adonàrem que efectivament era un entorn incomparable i òptim per a xicotets concerts, acústics, un lloc de veïnatge, de convivència, de contacte amb la natura, just al costat de la sèquia reial, a més en tot el que simbolitza, en tot el que significa l'hort de Manus per a l'entrar, per a la festa i per a la història de l'Alcúdia. A silent dream that sometimes says I grows the powers of my mind. The silent follow me and dreams just disappear, and then I find myself inside a silent deep. Sometimes I lost too much to hide the emptiness, no lose the loneliness. I
can't say anything. I can't say anything I really want to say. Sometimes I try so hard and stumble over way. I'm always fighting love when it's not meant to be, or it's reality, and can it be fine? Moltíssimes gràcies.